Passem ara a la informació cultural. Centrades més en la televisió, feia 4 anys que les integrants de la companyia T de Teatre no estrenaven un espectacle. L'últim va ser, potser ho recorden, Criatures, amb un gran èxit. Ahir van començar les sessions prèvies a l'estrena el pròxim dijous al Poliorama. Per al nou muntatge s'han fixat en les patologies característiques d'això que en diem vida moderna i que és un sistema basat en la competició i l'estrès que fa que en moltes ocasions s'acabi exclamant «això no és vida». I si... Què? No. No? Ai. Thank you, Ramon, who's in heaven. And thank you to the Academy, and thank you to my country, Catalonia. And a little kiss to my charming baby. Això últim anava per tu, nena. Ho veus com no s'ho estava fent? Ara amb tu i no te'l van donar. Però vas mirar la cerimònia per la tele. Ai, no siguis tan covarda, filla. Accelera, viu la vida, través-te, dona. És que em fa por. Però per què? Si no passarà res. Això sí, vigila amb la farola. Quina farola? La meva mare va morir esclafada contra una farola, pobreta. I jo no em vaig treure carnet de cotxe. Poso la clau al contacte. Faig rugir el motor. Oh, m'encanta aquest soroll. Poso primera, segona, tercera, a tot drap pel mig de la ciutat, quarta, cinquena. Això sí que és un autèntic alliberament! Oh! Digue'm alguna cosa maca. Et deixo. Ho sento, però és que no m'agrades. A més, ara he conegut una altra dona, li he demanat per sortir i m'ha dit que sí. Ah, sí? Ah, que bé. Me n'alegro molt per tu. Gràcies. Me n'alegro molt per tu. Que bona. Hi ha 3 coses que no suporto en aquesta vida. L'estupidesa, la incompetència i la feblesa de caràcter. I no sé què passa, que sempre estic envoltada de dèbils, d'incompetents i d'estúpids! O sigui que a les nits em feia prendre 3 tranquimatins, 2 Valiums 10 i 4 Prozacs. A partir d'aquell dia vaig dormir d'una tirada. Pràcticament es pot dir que vaig créixer dormint. Cuida la nena! Jo tenia molt de cul i gens de pit. La qüestió és que, a veure, moltes vegades el material ja està dintre teu. Tu l'únic que has de fer és moure'l. Potser som aquí i estem juntes perquè l'hem palmada totes 5 el mateix dia a la mateixa hora. Estem mortes! No! Soc molt feliç, soc molt feliç, soc feliç.